Sabem que molts joves de la nostra ciutat tenen problemes per accedir a una vivenda. Amb lloguers de 600-700 euros per un pis cada mes que hi ha a Igualada, se'ls fa impossible poder-hi accedir. Precisament per revertir aquesta realitat i per ajudar-los a l'emancipació, l'Ajuntament d'Igualada tenia fins ara 35 pisos de lloguer per joves. 35 pisos que van ser creats per ells. Veiem amb incredulitat com el govern de Junts el que ha fet és canviar els criteris d'accés a aquestes vivendes i negar als joves poder viure als pisos que van ser creats per ells. Uns pisos que van ser creats pels governs d'esquerres i progressistes que va tenir la ciutat. Fa uns 15 anys aquests pisos es van posar en marxa i el govern de Marc Castells, després de 12 anys, a més de no haver fet cap pis de lloguer assequible ni pels joves ni per cap altre col·lectiu, ara el que fa és canviar criteris d'aquells pisos que ja estaven creats i negar als joves fer-los servir. Volem un govern que ajudi la gent jove a poder trobar un habitatge i un govern que faci una política real d'habitatge.